Per Sant Jordi tothom té una rosa, però quants tenen un drac? Avui us ensenyarem a fer el vostre drac volador. Comencem! Necessitarem pasta per modelar el Pino Baby de color blau, groc i vermell. Cartolina de color verd. Paper de seda de color verd. Filferro de color verd. Cola blanca. Un llapis. Unes tisores. Unes plantilles. I un grapat de ràfia de color verd. Primer de tot hem d'aconseguir una pasta de color verd. Per això barrejarem els colors blau i groc i així obtindrem la pasta per poder fer el nostre drac. Fixeu-vos-hi, ja tenim la pasta de color verd. Ara hem de fer 3 boles, una gran, una mitjana i una petita. Amb la bola gran fem el cos del drac. Heu de marcar bé el coll i la cua. Mireu que fàcil. Ara agafem la bola mitjana i la dividim en 4 boles. Amb aquestes boles fem les extremitats, és a dir, els 2 braços i les 2 potes. Mireu com les potes han de tenir una forma arrodonida, però amb la part de sota plana. Per fer els braços hem de fer petits xurros. Ara, amb l'ajuda dels dits, fem 2 buits en el cos del drac on aniran les potes i les col·loquem. Així. Ajudeu-vos amb el dit polze per ajuntar les 2 parts. Ho veieu? Ara fem el mateix amb els braços. Ja tenim el cos del drac, però ens falta el cap. Agafem la bola petita i la modelem. Us ha de quedar el cap en forma de trapezi. Fixeu-vos-hi. Feu un buit a la part de sota per poder encaixar el cap amb la zona del coll. Així. Ara, amb l'ajuda d'un adult, talleu un tros de filferro i travesseu la figura. Demaneu a l'adult que us ajudi a doblegar les puntes de filferro. Tallem un tros de cartolina verda en forma de rodona. Punxem la rodoneta en el filferro, així la figura ens quedarà fixada. Veieu que fàcil? Ara agafem un trosset de la pasta vermella i fem un petit triangle. El col·loquem a sobre del cap, de manera que sembla una punxa de la cresta. N'heu de fer unes quantes més per cobrir tota l'esquena del drac. Gairebé ho tenim. Ara hem de fer els ulls. Fem unes boletes amb el que ens ha sobrat de la pasta blava i les enganxem a la zona dels ulls. Mireu que xulo. Ja tenim el drac. Ara hem de fer les ales. Amb l'ajuda d'un adult retalleu les plantilles. Per retallar l'interior de les ales fem una petita incisió amb les tisores, així. Ara repassem l'ala a sobre la cartolina verda amb l'ajuda del llapis. Hem de dibuixar un total de 4 ales. Un cop dibuixades, les retallem de la mateixa manera que ho hem fet abans. Ja tenim les 2 parelles d'ales retallades. Ara retallem 2 quadrats de paper de seda per a cada parella. Posem cola blanca en una de les ales de cada parella i enganxem el paper de seda. Ara enganxem les altres ales amb la seva parella corresponent, de manera que quedarà el paper de seda enmig. Ho veieu? Retallem el paper de seda sobrant i enganxem les ales a la figura del nostre drac. Ara només ens queda fer que voli. Agafeu un tros de ràfia i passeu-la a través del filferro. Amb les puntes de la ràfia feu un llacet. Ja està, ja tenim el nostre drac acabat.
Feu-lo volar tant com vulgueu, però compte, que no s'escapi. Hem barrejat la pasta groga i blava perquè ens quedés una pasta de color verd. Hem fet 3 boles i amb la gran hem fet la forma del cos. Després hem dividit la mitjana en 4 parts i hem fet les extremitats. Finalment hem fet el cap. Hem enganxat totes les parts al cos i hem travessat la figura amb un tros de filferro. Hem fet unes punxes amb la pasta de color vermell per fer la cresta del drac. Li hem posat els ulls. Després hem fet unes ales amb cartolina verda i les hem retallat. Hem enganxat paper de seda a les ales i després hem enganxat les ales amb la seva parella corresponent. Hem passat un tros de ràfia pel filferro i li hem fet un nus. I així hem fet volar el nostre drac fins les estrelles.